El passat mes de juliol, les alevines del Club de Sincronitzada de Cardedeu es proclamaven campiones d'Espanya de la seva categoria. Al Campionat d'Espanya, a Sissa, es va celebrar a la Can i les cardedeuenques no sols van aconseguir l'or com a millor club d'Espanya, sinó que també van portar a casa medalla de plata en combo i medalla de bronze en la competició per equips. El club ha tancat una temporada impecable i és que ja al mes de juny l'equip d'escolars havia aconseguit dues medalles d'or als Campionats de Catalunya i Interclubs. La mala notícia és que l'equip de la Vines no podrà revalidar aquest títol. El cost de lloguer de l'espai d'entrenament és molt elevat i el club ja no se'n pot fer càrrec. Realment la qüestió està simplement a nivell econòmic. Fins ara aquest any hem pogut, hem estat fent de tot per poder aconseguir els diners, però realment aquest any ja és inviable continuar mantenint aquest nivell perquè econòmicament el cost de l'aigua és molt elevat, les hores que necessiten tots els equips són moltíssimes i això és inviable de que tots els pares puguin suportar aquest cost i el club tampoc pot. El club ja va informar a final de la temporada sobre les dificultats per continuar amb els entrenaments si no rebien algun tipus d'ajuda extraordinària. Lògicament, sempre va a proves d'anar als eh, que diem per sobre, sigui ajuntament, sigui el mateix lloc on entrenes, per poder intentar ajustar el cost al màxim possible, però a vegades és impossible d'aconseguir-ho. Això ha acabat ocasionant que l'equip de la Vines es desintegri i actualment la majoria d'aquestes nedadores ja formen part d'altres clubs.